El meu pare era en Joan Amador Gual. Venia de la part de Vilafranca, de Castellví de la Marca, i va venir aquí a Mollet arrel d'una cosa curiosa, perquè hi havia un partit de futbol entre el Vilafranca i el Mollet. Era acabada la guerra, el meu pare havia estudiat farmàcia i se'n van enterar que aquí a Mollet venien una farmàcia, el senyor Canals. Van aprofitar el partit de futbol i van venir a veure el senyor Canals i és per això que va aparèixer el meu pare aquí a Mollet. Va comprar la farmàcia i ell era un noi solter i no tenia lloc on viure. I primer es va posar on hi havia, doncs a la Marineta. Doncs es diu l'habitació del farmacèutic perquè sabíem, per la gent que venia aquí a la Marineta, amb altres esdeveniments, sobretot gent gran, que aquí hi havia viscut un farmacèutic. Bueno, recordem que la Marineta era l'antic hostal del poble i abans en els hostals no s'hi estava pocs dies, sinó que la gent s'instal·lava bona part de la seva, bueno, una temporada de la seva vida. I va coincidir doncs, que va estar allà un temps fins que el senyor Canals doncs, li van llogar el que era la farmàcia, doncs, un pis a dalt. I doncs és quan es va traslladar. I agafant el paral·lelisme, no, del que va passar antigament amb aquest farmacèutic, nosaltres agafem aquest nom per fer un espai divers i sobretot amb diferents propostes culturals on cada creador es pugui sentir còmode i experimentar, encara que els continguts de cada instal·lació, mostra artística no tinguin res a veure, però sí que la unitat de la Marineta agafi una potència viva. El que vam trobar molt evident va ser aquesta situació de stand-by, de sentar-se en un espai que no és teu, fer-lo teu i fer-lo lloc d'experiment i a més va ser l'espai que va fer impulsar la carrera que va tenir farmacèutic posteriorment. No? Llavors nosaltres, com a artistes i agents culturals, o no sé com ens podem dir, vam trobar doncs, que ja ara mateix està vivint aquesta situació de manca d'espai, de nomadisme continu i de fer lloc un espai que no és teu però te'l fas teu i això et dona motor per continuar endavant. Ho trobo molt curiós, perquè li diuen, clar, l'habitació del farmacèutic és curiós per potser la idea que dius, no?, de que una persona que va estant allà un temps s'hi queden i uns altres no s'hi queden, no? O sigui, ell va donar la casualitat doncs, que s'hi va quedar, es va incorporar moltíssim en el poble. Suposo que és això el que la gent després de mi, quan es va morir, molts s'apropaven i em deien, és molt confortable que et diguin això, no? Vull dir, veus molt que l'estimaven, i per això. Look into the sun as a new day's rise.